I a cada Persones EF dediquem un moment final a parlar d'aquesta proposta del dia. Una setmana sobre ecologia, sobre creativitat, sobre acadèmia universitària i avui toca parlar d'innovació i emprenedoria amb la responsable d'emprenedoria del Tecnocampus, l'Emma Feritxe, que ens parlarà del mapa d'emprenedoria del Tecnocampus. Emma, bona nit. Hola, bona nit, Georgina. Ets la nostra col·laboradora i ens vens a parlar del mapa d'emprenedoria del Tecnocampus. Què és això, Emma? Doncs, en definitiva, el mapa no és més que una representació gràfica del portafoli de serveis que Tecnocampus ofereix al conjunt dels emprenedors. En el seu moment, quan Tecnocampus va néixer, va voler diferenciar-se comunicant que era el parc dels emprenedors. Per això vam anar desenvolupant cada cop més serveis diferents per donar suport a aquelles persones que tenien una idea i ajudar-los a consolidar aquesta idea, construint el seu projecte, posant-lo en marxa i després fent-lo créixer. Però clar, el nivell de serveis que hem anat dissenyant cada cop era més complexa i va haver el moment que vam creure necessari de representar gràficament, com podeu veure, quines eren les alternatives, quines eren les portes d'entrada, què podies trobar en els serveis d'emprenedoria del Tecnocampus i qui eren les persones i aquests emprenedors que podien fer-ne ús. La idea és que hi ha tants usos diversos, exacte, hi ha tantes opcions que si no et vols perdre, fem un mapa, no? Exacte, i si tens un projecte, tens parada al Tecnocampus i aquest és una mica el claim o l'eslògan de la campanya. I per això hem creat el mapa d'emprenedoria que representa, doncs, això, els diversos trajectes per emprendre que Tecnocampus t'ofereix i per donar-te recolzament. Els emprenedors se saben situar, saben seguir aquest mapa i saben anar pas a pas? Bueno, si voleu us ho explico una mica. En principi nosaltres hem identificat tres grans portes d'entrada, per tant tres grans trajectes. El primer, com no, és l'emprenedoria universitària. Tecnocampus sabeu que és el bressol del talent, del coneixement, i els nostres universitaris no només s'estan preparant per ser bons professionals, sinó també s'estan preparant per ser bons emprenedors. D'aquí que Tecnocampus tingui diverses eines que els permeten anar treballant al llarg de tot el grau el seu perfil emprenedor i anar madurant aquestes idees d'emprenedoria que comencen a néixer. Dins del que seria el trajecte de l'emprenedoria universitària, la porta d'entrada, lògicament, són els graus, però una vegada l'universitari està durant els 4 anys, pot anar gaudint de diversos programes d'emprenedoria, com podria ser l'Innompren Universitari, que és un programa curtet, intens, molt pràctic, on la idea es transforma en un prototip. El prototip es testeja en el mercat, i si el mercat l'accepta, es desenvolupa el model de negoci i el pla de negoci. Per tant, ho posem en pràctica, eh? Exacte. Aquesta és la característica del programa. Tecnocampus sempre intenta abordar l'emprenedoria des de l'òptica de la pràctica i des de l'òptica de l'orientació a mercat. Si el consumidor no ho valida, no hi ha business. Per tant, ho testegem, si funciona, definim el model de negoci. Entenc que, clar, teniu tants universitaris, estudiants, amb moltes pors, imagino, de no trobaré feina, què faré? Doncs la resposta és fes-te tu la teva feina, no? Doncs això sembla, aquesta teoria, el punt de partida és teòric, però de veritat no ha estat així. L'esperit emprenedor dels estudiants del Tecnocampus aflora, però no com una conseqüència del por, tot el contrari. Ja venen valents. És impressionant. Grans notícies. És a dir, els estudiants del Tecnocampus, fixa't que en el programa d'Innompren Universitari, que és el que us estava explicant ara, el vam comunicar en 3 dies pels passadissos, és a dir, vam fer campanyeta dintre del que és la universitat. Sí. Teníem 50 universitaris amb ganes de validar una idea de negoci. Es van reorganitzar per equips i d'aquests 50 van quedar 20 idees, de les quals algunes d'elles, això va ser el curs passat, 5 de les quals ja estan constituïdes i facturant. És a dir, els nostres universitaris no és gent de por, no és gent que digui ara què faré, tot el contrari. L'actitud la tenen. És impressionant. Jo reconec que l'emprenedor universitari o l'emprenedor jove és molt més atrevit i és molt més entusiasta que el perfil de l'emprenedor més sènior. Per tant, si demanem el factor F de l'Emma, seria valentia, coratge? Jo et diria passió pel que fem. Passió. Sí.
Molt bé. Jo crec que aquest és el nostre factor F. Molt bé. El segon recorregut del mapa d'emprenedoria és tot el que podem oferir als emprenedors que tenen una idea, però ja amb un recorregut no universitari, els emprenedors de la nostra ciutat o del nostre territori. Qualsevol emprenedor. Sí, en aquest cas nosaltres els oferim tres programes diferents. Tenim l'itinerari bàsic per resoldre dubtes, qüestions fiscals, laborals, capitalització de l'atur, temes de tràmits, com aixecar finançament, coses puntuals, itinerari bàsic. I el tercer, se'ns acaba el temps? El tercer seria l'itinerari avançat, que ja és molt més sofisticat, és per entrenar els emprenedors, per madurar la seva idea, moldejar-la, formar-lo amb els trets fonamentals per liderar després correctament el seu projecte i acompanyar-lo a la posta en marxa, per acabar amb la incubació. Sabeu que Tecnocampus té una incubadora per allotjar projectes d'emprenedoria que, passats tres anyets, tenen capacitat ja per créixer, internacionalitzar-se, aixecar finançaments de segona ronda i, per tant, nosaltres amb el mapa d'emprenedoria el que fem és treballar idees, posar en marxa negocis i fer-los créixer. Que siguin realitat, no? També. I fer-los créixer. I fer-les créixer. Mm-hmm. Abordem tot el cicle de vida del món emprenedor, del món de l'empresa. I aquest és el nostre mapa. Pots entrar com a universitari, pots entrar com a emprenedor, pots entrar com a empresa que s'accelera. Fantàstic, doncs déu-n'hi-do, en poc temps ens has explicat uns processos d'emprenedoria que, si més no, ens anima, no?, veure un futur millor i amb aquests estudiants que deies que de por gens, que venen valents i amb passió. Això és el que intentem fer des d'aquí, des del Persones F, no?, animar tothom a agafar aquesta actitud. Emma, moltíssimes gràcies, ens veiem d'aquí una setmaneta. Molt bé. Bona nit. Gràcies, igualment. I amb l'Emma, amb aquest punt final de passió i de valentia i d'emprenedoria, com no, us deixem avui. Ja sabeu que ens trobeu per Persones F a qualsevol de les xarxes socials que utilitzeu habitualment. Ens veiem ben aviat. Tingueu sempre a punt i en ment aquest factor F i res, que vagi molt bé. Fins aviat. Bona nit.